Molt bona tarda. Obrim la porta del Jardí dels Mandales. Benvinguts. El Jardí dels Mandales. Doncs ja estem a dimecres i encetem el Jardí dels Mandales amb moltes ganes de conèixer el món de la psiquiatria avui, perquè com vam anunciar el passat diumenge que ja era l'últim programa de temporada en cap de setmana, els dimecres estarà amb nosaltres el doctor Joan Escoté o membres del seu equip de l'Institut de la Ment. I aquí el tenim. Joan Escoté, bona tarda, benvingut. Molt bona tarda i moltes gràcies. Ja vam fer una petita pinzellada de tot el que pot abarcar la psiquiatria, vam intentar diferenciar la psiquiatria de la psicologia, que això penso que causa molta confusió. Entre vosaltres els professionals no, però entre la gent del carrer poder sí. I ja que estem avui entrarem a la branca de la psiquiatria, voldria que ens expliquessis una patologia que s'està utilitzant com a expressió normal o s'ha vulgaritzat, s'utilitza en qualsevol moment, que penso que té un rerefons que és bastant greu i que la gent l'està frivolitzant. És la paraula bipolar. Hi ha molta gent que utilitza la paraula bipolar fins i tot per insultar o per presentar-se, hola, soc bipolar, i ho diu com una gràcia, no? I em sembla que està perdent el sentit de la malaltia, però que voldria que el recuperéssim i que quedés ben clar què és aquesta patologia i per què es diu trastorn bipolar, que sembla que això ha aparegut fa uns anys i abans no existia o es deia d'una altra manera. Joan, com ho podem aclarir, el tema aquest de la bipolaritat? Bé, jo penso que sí que s'ha de fer una mica d'antecedent històric amb el sentit de el concepte més antic científic seria psicosis maníaco-depressiva. Pensem que psicosis vol dir que en el moment en què la persona té la descompensació, ja sigui maníaca o depressiva, en grau molt intens, aquesta persona no és responsable dels seus actes. Per això se li diu psicosis, amb tots els sentits, el sentit penal i amb el sentit que pot originar molts problemes socials i a la família. Imagineu-vos ara que ha passat històricament un rei que tingués aquesta patologia i en fase maníaca doncs declarés la guerra o simplement s'hipotequés fent castells com va fer algú a la part d'Alemanya, no? Històricament aquest era el nom, psicosis maníaco-depressiva, maníaca voldria dir d'eufòria, depressiva de depressió. Llavors, en un moment històric s'ha canviat cap a trastorn bipolar, que en definitiva vol dir el mateix, és a dir, s'ha de tenir o es pot tenir clínicament els dos pols. Un pol seria la depressió, un altre pol l'estat o episodi maníac. Jo estic d'acord que sí que s'està vulgaritzant molt, fins i tot per justificar-se aquella persona que té petites variacions del seu estat d'ànim o per justificar a vegades impulsivitat que fa coses, no? Diu una cosa, després en fa una altra, volent dir jo soc bipolar amb aquest sentit social, no? Que és una manera de frivolitzar una patologia, el trastorn bipolar, que sense medicació, és a dir, medicació és molt efectiva, es pot perfectament, quasi bé la majoria de casos, quedar estabilitzada la persona, però que en canvi, sense el tractament oportú, pot ser o és una de les causes més freqüents de suïcidi consumat, sobretot per la fase depressiva, o pot ser perfectament amb un error de compres o d'impulsivitat, pot arruïnar aquella persona o la família per tota la vida. Caram, doncs és molt més greu del que ens pensem i no tenim que utilitzar aquesta paraula amb aquesta facilitat, perquè una persona que comença... Això es comença a patir a poquet i es va fent gran o els símptomes apareixen de repent i d'una manera extrema que de seguida es pot donar compte una persona que està patint aquest trastorn? A veure, la manera que tenim a la psiquiatria de considerar què és ja un símptoma de malaltia i que no és una mica peculiar, i també és una de les diferències en psicologia. En psiquiatria s'intenta fer uns criteris que són internacionals en què no hi hagi cap mena de dubte que aquella clínica o aquella situació és molt greu o està originant conseqüències. Per exemple, amb una depressió hi hauria d'haver bastanta sintomatologia depressiva i pràcticament està de baixa o quasi està de baixa per dir a partir d'ara ja és depressió. Una miqueta menys, pot ser un estat subdepressiu que tots podem d'alguna manera tenir i potser no és encara malaltia.
Amb la fase d'eufòria seria el mateix, és a dir, una mica d'alegria, una mica de dormir menys, una mica de parlar amb més gràcia o fer una mica més de bromes, seria hipomaníac o una miqueta menys, i podríem considerar que no és patologia. És a dir, que això s'ha de filar molt prim, no?, per poder dir si arriba a ser un bipolar que necessita un tractament, o si simplement té aquests petits canvis, aquests trastorns, que podríem dir són, a vegades diem són batxes, no?, estic passant una mala ratxa i després la supero. Bé, doncs, amb aquesta línia del que estava dient, per fer el diagnòstic de trastorn bipolar, que implica moltes conseqüències de tractament, etc., sí que la depressió hauria d'haver estat d'una sintomatologia mínima d'intensitat i durant un temps determinat, com per dir ja val la pena actuar. Per exemple, és el que deia, probablement baixa, probablement psicofàrmacs, probablement avisar la família que ajudi i tal. O si és una fase maníaca, doncs que les despeses ja comencen a ser una mica considerables o que canvia clarament el to vital d'aquesta persona. Que quan és per sota d'aquesta situació no pots dir, seria el mateix que una persona que té una mica de febre, no?, i que té una mica de tos, probablement no diràs amb aquests símptomes té una grip. Ara, si va més i apareixen més símptomes, ja diràs que té una grip. I si apareixen uns altres, a la millor amb una radiografia, fins i tot una pulmonia. Que en medicina és molt important intentar un diagnòstic de certesa per després fer el tractament oportú. Què és el que pot ser el detonant de que una persona sigui bipolar? Haver patit una depressió per pèrdua d'un ésser estimat o per un trencament o per què pot arribar a ser bipolar? A veure, el trastorn bipolar com a tal és, junt amb l'esquizofrènia, probablement són les dues malalties en què el component de la genètica pesa més. En aquest cas, tant una patologia com l'altra, la genètica seria un factor predisposant. Depèn de la intensitat d'aquest factor predisposant, d'aquesta càrrega genètica que tingui la persona, amb menys factor estressant extern o amb menys factor estressant a vegades de l'entorn familiar, ja li pot venir la primera, que el trastorn bipolar es diu el primer episodi. Quan ja ha vingut el primer episodi, en aquest sentit s'assembla una mica a l'esquizofrènia, si el primer episodi es tracta malament, no es tracta, etc., és molt més probable que en vinguin altres. Per tant, contestant més a la pregunta, quasi bé sempre hi ha aquest factor genètic, que no el pots, a més, calibrar, però que et pot donar pistes si hi ha un germà, un pare, un avi, un familiar, i aquella persona té una mica de sintomatologia, però mai n'ha tingut, del tot, ja et pot fer pensar més que probablement ja serà un episodi depressiu, no una subdepressió, i per tant ja podràs actuar, però no se sap més, És a dir, que si tenim algun component genètic, si ja sabem que algú de la família ho pateix i nosaltres hem d'estar una miqueta a l'aguait, a l'alerta, ens hem de cuidar, hi ha alguna manera de cuidar la ment per no caure en tot això? A veure, jo diria que les mesures de cuidar, de prevenció amb una persona que pugui tenir càrrega genètica a tenir un trastorn bipolar com a tal, en definitiva són les mateixes que la societat en general, és a dir, consumir tòxics amb el sentit més ampli no, cànnabis que se n'està consumint molt de gent jove no vol dir que també és un factor que amb la càrrega genètica ho pot provocar, i altres factors d'estrès econòmics, expectatives frustrants, etc., són el que ho poden facilitar amb més freqüència. Així dins de la psiquiatria ho teniu molt clar, que tots aquests factors que em sembla que ens ho diuen en qualsevol malaltia que tinguem, que el factor de l'estrès està destruint-nos d'una manera brutal, no?, en tots els aspectes, i que va molt, molt vinculat amb la ment també, el tema aquest de l'estrès, ja sigui per manca d'economia, per problemes familiars, per problemes laborals, està molt lligat amb la salut de la ment, a l'estrès? Sí, totalment. Jo penso que també té molt a veure amb la formació d'una persona, el anar-se fent una persona gran, si aquesta persona va anant-se creant expectatives. Estic pensant més de consum, de possessió d'objectes, d'enganxament als objectes, que després no podrà, vindran frustracions, poden venir frustracions fortes, i que si no sap gestionar aquest propi estrès,
probablement li originarà uns símptomes que amb el que estàvem parlant de trastorns bipolars, si hi ha la càrrega genètica, podria ser el cas, sí. Com a prevenció, seria aconsellable practicar meditació, que ara hi ha molts centres que ofereixen meditació, hi ha molta gent que medita a casa, ioga o algun tipus de, podríem dir, de teràpia alternativa d'aquest tipus? A veure, jo la idea que tinc és que hi ha un estat mental que si la persona hi accedeix en aquest estat mental, que ja no comentaré, s'hi pot accedir de moltes maneres, és un estat mental de relaxació. Un és el ioga. A la millor hi pot haver persones que és fent footing, unes altres persones pot ser fent lectura, és a dir, hi ha 50.000 maneres d'arribar en aquest estat mental. L'important d'aquest estat mental és estar-hi amb tranquil·litat. Jo a vegades faig la broma de que la persona que la millor marxa de Barcelona el divendres a la tarda amb el cotxe avançant, o des d'Andorra també a direcció a la costa, avançant, corrent, per arribar ràpid allà, per relaxar-se allà, perquè allà tindrà un sopar amb els amics, perquè l'endemà a primera hora ha de fer, que fixeu-vos que tot aquest muntatge, que està decidit per aquella persona, és estressant des del començament fins al final. Si el continua, és altament probable que si el dilluns ha de treballar al dematí, precisament la seva ment i el seu cos no hagi estat relaxat. Per tant, això que acabo de dir, és a dir, fer el contrari d'això, va bé de prevenció i també, lògicament, de tractament en qualsevol estat mental que hi hagi un disconfort. És a dir, que també ens podríem fins i tot tornar addictes a tenir aquests moments, aquest estat de la ment, no? Allò que a vegades dius, no, si és que jo necessito, encara que sigui al matí, passejar 5 minuts, desconnectar-me, que ningú em parli, passejar entremig dels arbres en un jardí, en un parc, això seria una addicció que ens aniria molt bé. Això és necessari tenir aquesta desconnexió cada dia per prevenció? Jo trauria la paraula addicció, que també hi podria ser. Que també la utilitzem malament. També la podria ser. No, jo el que diria és la tendència humana sana, normal, és tot el que ens agrada, que ens fa sentir bé, intentem fer-ho i repetir-ho. Per tant, si al dematí ens agrada llegir una mica, o al mig matí passejar, etc, i ens va bé, l'ideal és fer-ho i repetir-ho. Que seria addicció, en aquest sentit ja de disconfort, si la persona, per no poder fer això, ja s'està inquietant molt, s'està posant molt nerviós i automàticament les hores que vindrà després estaran neguitós per què no he pogut fer això. Per tant, també és molt important, jo crec, parcel·lar el temps del dia i que cadascú ha de saber en quins moments hi pot haver un estrès laboral, depèn de quins treballs n'hi ha, però lògicament les hores que pot decidir fer altres coses, no fer-les de manera competitiva. És l'exemple que deia abans, si una persona després de treballar se'n va a un gimnàs i quan va allà amb les màquines o amb la persona que l'està ajudant està entrant en competència i li crea neguit, probablement no és útil per ell fer-ho d'aquesta manera. Ens ho hem de prendre com una relaxació, no? Per intentar trobar aquest estat de la ment, de calma, de no pensar en res. Hi ha un moment en què podem estar sense pensar en res o és impossible? No, és curiós. L'estat mental en general, si està fent una cosa rutinària, senzilla, i no li venen altres problemes, i insisteixo, això ho pot aconseguir a través del ioga, la meditació, passejar, a la millor sentint una música que li agrada, si arriba a aconseguir això, és a dir, centrar-se en allò que està fent, estic dient de petites coses, normalment és aquest estat mental que jo deia de relaxació. Després hi pot haver persones que estan aquí, a més, aconsegueixin graus de relaxació més profund. Perfecte per ells, també, clar. Fantàstic. Doncs hem d'escollir aquesta parcel·la. Això cada dia tindria que ser? O en un cap de setmana tenim prou? No. L'ideal és cada dia. Per exemple, jo conec a moltes persones que prefereixen llevar-se 20 minuts abans, i potser és una mestressa de casa que portarà els nens al col·legi, després anirà a treballar i tindrà molt de neguit, estar-se 20 minuts, llevar-se, 20-25 minuts abans, per tenir aquest temps per ella. Ara és igual, si sent les notícies, si està sentint una mica de música o fa un mandala, és igual, Però per aquesta persona aquests 5-10 minuts li pot anar molt bé. Si pot fer alguna cosa equivalent al migdia i a la tarda, perfecte. I això ho podem aplicar també als nostres fills, als més petits de casa, que d'alguna manera es poden estressar amb l'escola, les activitats extraescolars, el no parar de fer activitats?
Bueno, a veure, jo diria que els nens és bastant el fruit dels nens, l'educació que estan rebent dels propis pares, de l'escola i de la societat. Per tant, si els pares saben, cada un d'ells o en conjunt, trobar d'espais d'aquests, han d'intentar també donar-los espais equivalents amb aquests nens. Si els pares són competitius i li estan ensenyant als nens a ser competitius i a participar en moltes activitats i a més competitives amb aquestes activitats, a natació o el que sigui, probablement li estan potenciant l'estrès. El nen té ganes d'aprendre, té ganes de fer coses. El que per mi és negatiu, potenciador de l'estrès, és que els pares, o a vegades els entrenadors d'esport mateix, intenten crear-los aquesta competitivitat perquè sigui el número 1, que guanyi la medalla, que això està creant nens amb disconfort, sí. Doncs hem d'estar molt alerta de no crear aquest costum de competir. Hem de començar a integrar doncs, aquest temps de relax al nostre fill. Doncs, potser no seria bo fer-ho a través d'una màquina o un videojoc. M'imagino que seria millor fer-ho a través de la lectura o d'un joc de taula. Bueno, és que depèn del nen, el moment. A vegades 2 o 3 nens que es puguin trobar en un parc i córrer, saltar, tirar la pilota, empaitar-se, això per ells pot ser extraordinàriament relaxant. Era més saludable la ment dels nens de fa 20 o 30 anys que els d'ara, la canalla d'ara? Té la ment massa activa, fa masses coses? Jo estic convençut que no. Jo estic convençut que la societat nostra actual, per molt que sigui una societat neuròtica, que és això que jo estava dient, de creadora d'estrès, no ens podem imaginar fa 100 anys, fa 200 anys, tal com era la possibilitat de morir en qualsevol moment, de guerres, d'epidèmies, de perdre-ho tot, a la millor la casa que estava al costat del riu. Segur, jo estic absolutament convençut que els adults en aquell moment moltes vegades vivien amb molta més por que nosaltres. Per tant, si els adults hi vivien, és probable que els nens també. Anem a fer una petita pausa, un tema musical per relaxar una miqueta la ment i tornem amb aquest tema interessant. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. When it rains on everyone. When it rains on everyone. When it rains on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. When it rains on everyone. When it rains on everyone. When it rains on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives
Yes, we pray for everyone. We pray for everyone. We don't make choices. We don't make choices. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. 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 I després de la música tornem a les paraules. Estem parlant amb el doctor en psiquiatria Joan Escoter. El jardí dels mandales. Cada cop més la gent s'apropa a la psiquiatria. No era com abans, que era, no, anem al psicòleg, però el psiquiatre no. Perden aquella por d'anar al psiquiatre, de buscar l'ajuda, o continuen esperant-se que algú els derivi al psiquiatre? Jo penso que, per desgràcia, continua havent-hi un tant per cent massa alt de persones amb patologia, amb patiment, sobretot la primera vegada, que té aquell grau de patiment i que no hi ha un diagnòstic com a tal, que tarda massa encara en demanar ajuda. Almenys preguntar, fer una visita i valorar. Sí que és cert que molta més gent que fa uns anys, a través de la família potser que hi ha anat, o el que deia abans perquè ha acompanyat, a la que ha vist una visita psiquiàtrica o dues, ha vist resultats, ha vist que en definitiva quan un fa una consulta externa del psiquiatre com qualsevol professional, aquella persona és lliure després de fer o no fer les indicacions que li dona el professional.
i si no les fa, de tornar-les a valorar el per què. Jo penso que sí que cada vegada, a poc, cada vegada hi ha més persones que l'estan utilitzant en el moment que cal. Hi ha alguna malaltia mental que destaqui, que tingui un nombre de pacients molt més elevada que d'altres? O sigui, per diagnòstic psiquiàtric, jo diria que les depressions, que hi ha 3 o 4 tipus, són molt freqüents, ara i sempre, però continuen sent molt freqüents. Les patologies de crisis d'angoixa, agorafòbia, que sembla que sigui una patologia molt senzilla, però limita molt. És a dir, potser aquella persona a la millor no pot anar en cotxe, no pot anar en transport públic o no pot anar amb autobús. Veieu, aquesta és una de les patologies que moltes vegades va bé medicació, però moltíssimes vegades medicació sola no, fa falta també intervenció directa del psicòleg. És una malaltia que es considera menor i en canvi és molt invalidant. Per exemple, una de molt invalidant que quasi no se'n parla també d'aquest nivell, seria la fòbia social. Una persona amb fòbia social perd moltes oportunitats laborals pel fet de tenir fòbia a parlar en públic o que se'l valori en públic, per exemple. És a dir, gent que no pot estar en contacte amb d'altres persones i tenir que ser al centre, tenir que parlar o tenir que explicar-se. No, la fòbia social és molt curiós. Bueno, passa com les crisis de pànic, no? Les crisis o l'agorafòbia. La persona pot tenir crisis de pànic a la millor per pujar en un ascensor. Jo, per exemple, he visitat a Catalunya fòbia a coloms i ser un guàrdia civil que es dedica a desactivar bombes. Poso aquest exemple perquè jo l'he visitat, no? De dir com pot ser que una persona que s'arrisca la vida i escolleix arriscar-se la vida li faci pànic anar a la plaça de Catalunya pels coloms que hi ha allà. Això demostra que és una fòbia, no? Doncs la fòbia social passa similar. Hi pot haver una persona que la fòbia sigui tan intensa a agafar el telèfon havent-hi altres allà que no pot. Lògicament, o moltes vegades no ho explica, no ho sap ningú, però rebutja treballs que implicaria agafar el telèfon. O treballs de cert nivell ara, no cal que sigui de gran nivell, toca moltes vegades fer exposicions en públic, a dins de la pròpia empresa, no? O a vegades fins i tot viatjar. Doncs aquesta persona a la millor té la fòbia amb aquesta exposició, tindria la capacitat professional per fer-ho bé, però li és impossible parlar en públic. Doncs, doctor Escoté, penso que això seria per dedicar a un programa, les fòbies, perquè segur que en tenim moltes, o que ens pensem que ho són i no ho són, perquè aquí també podríem parlar d'aquesta utilització de la paraula, no? Que potser no arriba a ser una fòbia, simplement és algo que ens desagrada, no? Bé, aquí ve el que jo deia abans de la psiquiatria per considerar normal. Quan diríem nosaltres que és fòbia sense equivocar-nos? En el moment en què ja li està condicionant limitacions o de parella o de família o laborals. Si no, diries, bueno, aprensió, que no m'agrada gaire tocar aranyes, però la toco. Doncs ho filarem més prim, això de les fòbies. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Si us interessa el tema, si voleu consultar qualsevol cosa, el doctor Joan Escoté el podeu trobar a l'Institut de la Ment. Teniu un telèfon o una adreça de contacte? Sí, el telèfon és el 72 66 66. Doncs aquest és el telèfon, si no us apropeu. Al costat de la Dama de Gel, allà està l'Institut de la Ment, molt fàcil d'arribar, i si no, doncs ara que tenim internet i que ho trobem tot, doncs busqueu l'Institut de la Ment i allà trobeu i contacteu per fer les vostres consultes. Doctor Joan Escoté, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i serà fins al pròxim dimecres. Moltes gràcies a vosaltres.